El passat 17 de maig es va celebrar el Dia Internacional contra l'Homofòbia, Transfòbia i Bifòbia. L'Ajuntament de Premià de Dalt va donar suport a la commemoració d'aquest dia i durant tota la jornada va onejar la bandera amb els tradicionals colors de l'Arc de Sant Martí a la façana consistorial. L'endemà, 18 de maig, va tenir lloc al Museu de Premià de Dalt la inauguració de l'exposició Pere Duran Farell, pioner de l'arqueologia a Catalunya. L'espectacular Dama de Baza i la resta de troballes estaran allà fins al pròxim 21 de juliol, una fita molt especial ja que molts pocs museus arreu del món han pogut aconseguir mostrar aquesta exposició. Recordeu que podreu trobar la resta d'informació al vídeo complet que trobareu al nostre canal de YouTube o a les nostres xarxes socials. I abans d'acabar, recordem que el proper divendres 25 de maig tindrà lloc la inauguració de la rehabilitació del Santuari de la Cissa i l'Ajuntament ha preparat un programa d'activitats especial.